tinc 34 anys. Bé, treballo en una botiga familiar, tenim una xarcuteria i m'agrada perquè és estar en contacte amb el públic, però a mi el que m'agradaria és poder-me dedicar al teatre i el fet és que estic estudiant per això. Jo he acabat la intervenció en la pel·lícula i avui, al moment que des de direcció van dir que la seqüència estava bé i que chequeaven. Et passen pel cap moltes imatges i molts records. És una aventura que va començar aquest Nadal passat i has pogut seguir tota una evolució. Has conegut moltes persones i has conegut sobretot un món molt diferent.